Bon dia, benvingudes i benvinguts a tots els que esteu aquí presents. Suposo que en breu s'anirà afegint la gent que falta per omplir el fòrum. I comentar-vos que l'acte es retransmet en directe a través del canal de YouTube de QD Cursos. De fet, la majoria de centres han manifestat l'interès que ho seguirien a través de streaming. Llavors, sense més preàmbuls, falta que arribi el president de CatFormació, l'Albert Colomer. A la meva dreta tinc el senyor Miquel Carrion, el sotsdirector d'Ocupació Juvenil i Formació Professional, em sembla que ho he dit bé, que ens acompanya en aquest acte de presentació d'aquesta aplicació QD Cursos, que tot seguit us passarem a ensenyar. I mentre arriba l'Albert farem una mica una presentació institucional del que ens ha portat avui aquí. És a dir, jo us faré una presentació del que és l'aplicació dins d'aquest ecosistema d'aplicacions que vam engegar fa ara un parell d'anys i Miquel Carrion, que ens agrada que hagi assistit al nostre acte perquè part de l'èxit d'aquesta aplicació, que el que intenta és posar a disposició de la ciutadania tots els cursos que hi ha subvencionats, doncs no seria possible sense la implicació del seu departament, que és la que ens facilita aquesta informació pública per poder-la anar publicant a través dels portals i les apps. Per tant, sense més preàmbuls, deixo pas al senyor Miquel Carrion, que ens adreçarà unes paraules i que esperem que aquest temps, anava a dir postpandèmia, encara no ho podem dir, serveixi perquè administració pública i entitats com nosaltres, que representem el sector privat, els centres de formació, puguin començar a endegar projectes en el que anuncia la pantalla de digitalització i d'empoderament de la ciutadania a l'hora de poder accedir a tots aquests cursos, molts d'ells finançats amb fons públics. Per tant, té la paraula el senyor Miquel Carrion. Doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per convidar el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i moltíssimes felicitats per la iniciativa, per la nova aplicació que avui coneixerem amb més detall. Jo crec que avui estem sent testimonis d'una de les primeres conseqüències positives del que són les dades obertes. O sigui, el fet que l'administració compartim amb immediatesa i transparència determinades dades afavoreix que passin coses. No fa massa teníem una reunió amb LinkedIn i les responsables de LinkedIn ens deien que ells vivien de les dades i que el seu gran negoci són les dades i que gràcies a les dades són capaços d'oferir serveis, d'anticipar-se, d'arribar al target que necessiten. I en aquella reunió ens va confessar que ells tenen un 10% de les dades i que nosaltres tenim un 80% de les dades. Clar, l'administració pública, el sector públic, té una quantitat de dades interessantíssimes que ofertes de la forma adequada, òbviament, amb tots els respectes a qualsevol qüestió de protecció de dades vinculada amb la persona i vinculada amb qüestions privades d'entitats, etc. Però les dades que objectivament per la llei de transparència de la pròpia Generalitat de Catalunya i dades obertes han de ser públiques, el fet de poder-les fer públiques permet que passin coses. I avui estem sent testimonis, crec que d'una molt interessant, que és una aplicació, una prestació que dona servei a les entitats, als formadors, a les persones, d'una forma pràctica i gràcies a aquest compartir dades. A partir d'aquí, crec que com a prestació és interessantíssima. Des del punt de vista del contingut, clar, la formació al llarg de la vida, què us haig de dir? És la nova era, és a dir, de forma constant i permanent ens haurem d'estar formant per anticipar-nos a les necessitats de futur i per mantenir la nostra vinculació al mercat de treball. Això és així, i com ho sabeu millor que nosaltres. Llavors, en aquest escenari, aplicacions com aquesta, que posen sobre la taula el que està ofert en aquest moment, és absolutament interessant. Interessant no només amb el format que ho heu fet, que en el cas del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya és traslladar l'atorgament de FOAP, sinó també per la latència d'aquest atorgament. Penseu que les persones es poden inscriure a les formacions a nivell modular, que això ja ho sabeu. Per tant, a partir d'aquí, això, acompanyat del fet que ara comença una campanya d'acreditació de competències professionals molt bèstia, que haureu vist ja als mitjans, això fomentarà que la gent necessiti finalitzar formacions professionals cursades parcialment o reconegudes parcialment.
Doncs tot això, formació al llarg de la vida, acreditació de competències, concepte modular de la formació, ens fa a pensar que tenim al davant una eina que jo crec que tindrà una llarga vida i pot ser francament interessat en el marc aquest de col·laboració públic-privada. Dit això, que per centres pot ser molt, molt interessant, també molt interessant per les persones. És a dir, tenir a l'abast quina és l'oferta formativa en cada moment és crític. Hem estat testimonis aquest estiu com la necessitat de la formació professional és creixent per l'interès que està despertant, pel valor que està tenint, pels resultats que està donant. I quan parlem de formació professional és formació professional de cicles del sistema educatiu i de la mateixa manera la formació professional per a l'ocupació en la que tots i totes estem implicats des de l'àmbit laboral. A partir d'aquí, de cara a les persones, clarament també serà una eina amb un valor indiscutible. I de fet és un hàndicap, o sigui, posar a l'abast de la ciutadania l'existència de la formació professional, la immediatesa que pot tenir, fer-nos conèixer com a centres de formació, com a sistema, això és fonamental. Per tant, aquesta eina pot ser molt transcendent. El que no és comprensible és que hi hagi moltíssimes persones buscant feina i, per altra banda, com sabeu, hi ha molts sectors que tenen dificultats de treure talent. En el moment en què determinats sectors s'erigeixin com a atractors i captadors de talent, també les seves condicions laborals ho permetin, tipus atenció a la persona, tipus digitalització, tipus fabricacions mecàniques, professionalitzacions molt concretes de l'àmbit de la seguretat privada, dels conductors de vehicles, àmbits en què consta que hi ha una dificultat de professionals, doncs en el marc que hi hagi una oferta permanent de formació professional i això es posi en valor, desitjablement el que hauríem d'anar visualitzant és com les persones són cada vegada més demandants de formacions professionals que tenen altes demandes al mercat de treball. I això ho hem de saber traslladar i han d'haver eines com aquesta. Òbviament, al SOC tenim la nostra pròpia, que és que la persona es pot inscriure als cursos de forma constant, però aquest tipus d'eines, des del punt de vista de la persona, crec que és també vital. I, per últim, també significar la importància que té respecte a les persones que es postulin com a formadors del sistema d'ocupació. També hi ha una gran mancança d'accedir a professionals que estan en actiu, que poden ser uns grans comunicadors del seu coneixement, de les seves habilitats, però que no han apostat encara per la formació professional. En aquest sentit, si aquesta és una eina que també facilita la informació i l'atracció als formadors, doncs també grandíssim pilar que necessitem encoratjar. Per part del SOC tenim clar que hem de facilitar i a fer més atractiva la formació professional per l'ocupació als professionals de la docència. Desitjablement haurem de tenir persones que estan treballant professionalment en un sector i que una part la dediquen a la formació professional per l'ocupació. Això seria l'èxit. I perquè això pugui passar ha de ser fàcil i ha de ser atractiu. I a banda de totes les mesures que ens puguin acudir de retribucions o de facilitar les competències docents o de facilitar la conciliació per poder fer això possible, hi ha eines com aquesta que teniu entre mans que de ben segur també aporten un important gra de sorra. Dit això, m'agradaria recordar-vos que ara el SOC té una oferta de formació molt potent. En breu tindrem l'atorgament de FOA, molt breu, però més enllà d'això hi ha un forma insereix que és una modalitat que és, jo crec, que la modalitat del futur, i alguns de vosaltres ja l'esteu experimentant, i realment, si hi ha una empresa que té una necessitat de captar talent i necessita formar-lo, tenir una convocatòria sempre disponible per a ells és una bona eina per vosaltres, pels centres de formació. I voldria destacar també la nova convocatòria de nivells 4 a 5, que són formacions professionals d'alt nivell, en la que hem dipositat moltes esperances i, si no la coneixeu, us encoratjaria que feu una ullada a la web del SOC, perquè d'aquí molt poc també es publicarà aquesta convocatòria, que tindrà un termini de sol·licituds oberts fins al gener i probablement una part de febrer, això ho acabarà de concretar la convocatòria, però crec que pot ser molt atractiva per vosaltres. I per acabar, només dir que això hauria de ser un principi, és a dir, les dades obertes, si desitjablement el que ens agradaria fer és poder compartir també dades d'execució, de gènere, de quines persones han cursat què, amb quines finalitzacions, no, òbviament, DNIs, però sí dades a grosso modo perquè veieu en què s'inscriu la gent, en quins territoris, quines finalitzen i quines no, quins nivells d'assoliment tenen, quins nivells d'inserció s'estan donant. Si féssim aquesta segona part de transparència de dades,
òbviament l'ús també seria molt potent. A partir d'aquí, entitats preocupades de recerca o entitats de formació com vosaltres o nosaltres mateixos com a administració podríem fer exercicis d'innovació, de recerca, per tal de millorar la política pública, que és en definitiva una altra de les grans prestacions de les dades obertes. I confiant que això arribi a passar, doncs també posar en comú que això de les dades obertes no ha d'acabar amb un element que, com veureu, ja està tenint un llarg recorregut, sinó que ens queda molt camí per córrer i que confiem que sigui molt, molt interessant per totes les parts. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. Una mica tomant el fil d'això darrer que deia, de la col·laboració público-privada i que el fet de que el poder accedir a dades obertes, a la transparència d'aquestes dades, permet que passin coses. Veureu al final una mica de la superbreu presentació que he fet per donar pas als desenvolupadors que ens ensenyin en viu i en directe aquesta aplicació. Doncs hi ha un apartat que sí, que nosaltres li podrem dir a l'administració pública això és el que la gent busca, on ho busca, quan ho busca, el que avui en dia sota el titular de Big Data tots coneixem, que ens sentim a parlar, però sí que hi ha una part de totes aquestes dades que és l'administració que les té, que és tota la part d'execució. És a dir, què és el que s'ha fet, quan s'ha fet, els percentatges d'inserció d'aquesta formació, i tot això crec que està cridat a entendre'ns més del que probablement abans de tota aquesta pandèmia ha provocat que tinguem que col·laborar més estretament i posar al servei, bàsicament, de la ciutadania i, en el nostre cas, dels centres de formació, una sèrie d'eines que ens facilitin a tots plegats trobar allò que un ciutadà necessita, apuntar-s'hi, inscriure-s'hi i fer un seguiment. I al final, fins i tot, que això sigui útil perquè a les empreses, trobin aquest nou talent, que, com ens ha dit el Miquel, és paradoxal, però hi ha sectors, no un en concret, sinó tota una sèrie de sectors que necessiten de talent i, no es troben. Llavors, això és paradoxal, però és el que ens trobem. Llavors, a partir d'aquí, crec que una aplicació i un ecosistema com aquest que presentarem ara, doncs, està cridat a que tingui una continuïtat i una relació més enllà de l'administració, que és qui mou aquestes dades pel que fa a la formació subvencionada. D'acord? Llavors, jo, si us sembla, i perquè veiem que això és un acte en directe, ara acaba d'arribar el president de CatFormació, que si vol dir unes paraules ara o després, jo faig la presentació ràpida i després donarem pas als tècnics, que ens ho ensenyin. Bé, serà una presentació molt ràpida, aquí teniu el guió, tot això ho trobareu, us ho podreu descarregar del canal de YouTube, que teniu tots el link de la invitació, i anem a fer una visió estratègica. Aquesta necessitat que intentàvem cobrir va sorgir abans de la pandèmia. La pandèmia el que ha fet ha sigut que tinguem que prémer l'accelerador, però això sorgeix de com teníem abans el nostre món, en el qual tot estava una mica incomunicat, eren vasos no comunicants. Teníem per una banda els cursos, els alumnes, els professors i les empreses. De manera que, per dir-ho d'alguna manera, CatFormació estava, com a aglutinador de les empreses de formació del sector aquí enmig. Llavors, vam intentar fer el següent pas i era posar-nos en el centre, com a representants dels centres, de tot aquest ecosistema d'objectes, de variables. Per una banda, els alumnes han d'estar interconnectats amb els professors, amb les empreses dels cursos, i així amb tots els diferents elements. Que això és el pas que vam voler endegar ara farà 2 anys i mig aproximadament i que vam presentar la primera fase, que era l'aplicació per poder facilitar la publicació dels cursos en aquesta sala mateix. Llavors, a partir d'aquí, quins són els objectius del projecte? Tots aquests que veieu aquí esquematitzats. Una, ser influents, és a dir, com a patronal del sector busquem ser influents. Aquí, això és la primera aplicació que va veure la llum de ser més centres, ser més forts i estar al centre de la formació. Tots aquests objectius ja estan assolits amb aquesta primera fase que vam presentar ara fa un any. Oferir serveis claus als associats, perquè tot això va néixer amb la idea d'oferir uns serveis als associats a la patronal, a CatFormació. Ha estat
durant la pandèmia, que el que hem fet ha sigut també obrir el nostre prisma, la nostra visió, i anar més enllà, és a dir, no oferir-ho només als associats, sinó oferir-ho a tot el sector, a tots els centres de formació. Llavors, en aquest sentit, això ara ho podríem extrapolar, diguem-ne, socis i no socis. Difusió dels seus cursos, dels cursos que tenen els centres, captació d'alumnes, que és el principal problema també que ens manifestaven els centres, com podem captar més alumnes, perquè hi ha una gran oferta de cursos, i com es pot difondre aquests cursos. Antigament els centres utilitzaven uns mitjans, moltes vegades premsa escrita, radiofònica i tal, però avui en dia vam creure que el que tot ciutadà porta a sobre és això, un mòbil. I d'aquí una mica que ens poséssim en aquest món digital. Captació de professorat qualificat també és un problema per nosaltres, els centres de formació, poder disposar d'aquest personal qualificat, i oferir eines digitals per fer realment el salt que tots necessitem. Després, digitalitzar els centres i la nostra pròpia organització. Això és el que vam anomenar com a fase 1, l'aplicació que es diu CAT Formació i que fruit d'això que us estava explicant fa uns moments li canviarem el nom per Q de Centres, com a part d'un ecosistema que ara veureu d'aplicacions i de portals. Per què? Perquè no són una eina que ara només posarem a servei dels associats, sinó que està a disposició dels 1.000 i pocs centres que estan oferint formació subvencionada. Llavors, d'aquí que el nom Q de Centres és aquella aplicació que tots els associats coneixeu en el mòbil com a CAT Formació. A partir d'aquí, tots aquests objectius, tots aquests punts ja estan assolits. I això, en època de pandèmia, diguem, el que va fer va ser accelerar i posar en valor aquesta eina, que era un pas previ que necessitàvem fer per poder digitalitzar els nostres centres, les adreces dels centres, les aules, les especialitats que estan, diguem, oferint, els certificats, etc. Llavors, aquest pas previ és el que vam, diguem, assolir, ara farà aproximadament un any. A partir d'aquí, que és el que venim a presentar avui, digitalitzar l'oferta de cursos que tant el Servei d'Ocupació de Catalunya, com ha explicat abans el Miquel, i aquella formació privada que els centres també poden oferir, doncs és el que venim a presentar avui. I aquesta eina l'anomenem Q de Cursos. Tots aquests objectius, com podeu veure, estan també acomplerts. Aquest any vam fer un pilot amb una sèrie de centres, vam fer un pilot que ens va sorprendre, diguem, la resposta, sobretot per part dels alumnes. De fet, va tenir més èxit perquè no buscàvem un èxit, sinó fer les proves i que tot funcionés bé, i a partir d'aquí hem tingut que anar a correcuita a poder parlar amb tota la resta de centres que ofereixen formació, diguem, subvencionada, perquè puguin fer el pas més enllà. No només oferir els seus cursos, sinó continuar després amb la inscripció de l'alumne, en els seus cursos, etc. El seguiment del curs, certificacions, etc. Tot això d'aquí és el que veieu que també està assolit amb aquesta aplicació que ara tot seguit us ensenyarem. Perquè aquesta aplicació funcioni, hi ha un tercer element que són els professors, els professionals que imparteixen aquesta formació. I aquí sí que hi ha punts que encara estem en desenvolupament, però cal, que de fet és una de les principals problemàtiques que tenen els centres de formació, que quan tu entres el primer dia de classe, el primer que li demanes és el correu electrònic, el número de mòbil, al teu company i al professor. Llavors hi ha una eina, que és QDProfes, complementari dels cursos, que és aquella eina de comunicació entre tots els alumnes d'un grup i el professor i el centre. A partir d'aquí es poden passar, diguem, tasques, parlar, etc. Enquestes, etc. Llavors, hi ha tota una sèrie de punts que estan tots assolits i això també permetrà la creació d'una borsa de treball, una borsa laboral, on els centres podran trobar aquells especialistes que ara no troben. I finalment deixarem per més endavant tot això que, com veieu, no s'ha desenvolupat, que és tota la part d'empreses. És a dir, la idea és acabar de tancar el cercle d'aquest ecosistema d'aplicacions amb tot el tema d'aquells cursos que requereixen pràctiques en empresa, tots els CPs, com ja sabeu, tenen un mòdul que consta d'això, de fer pràctiques en empresa, on aquí la idea és acabar de tancar el cercle oferint a les empreses i als alumnes d'aquests cursos llocs on poder realitzar aquestes pràctiques i que posteriorment puguin servir també com inserció laboral. Això, diguem,
està a les beceroles. És a dir, no està implementat encara. I des de ja, una cosa a la que s'ha referit el sotsdirector del Servei d'Ocupació, i és el tema del Big Data. És a dir, el fet de disposar de dades i poder treballar, estudiar i analitzar aquestes dades ens servirà també, diguem, nosaltres com a representants d'un sector, poder parlar a la mateixa taula amb l'administració, com ja fa temps que estem fent, però amb dades reals. Ells tindran probablement totes les dades de l'execució, de la inserció, que estaria bé d'alguna manera integrar en aquest ecosistema, però nosaltres també els hi podrem dir a l'administració, mira el que la gent busca, on ho busca, quan ho busca, per gènere, per localització, per comarca, i què troba i què no troba. Perquè això probablement també ens donarà de pensar, de replantejar quines especialitats han d'oferir i quines no, potser. Per tant, això ja s'està recollint perquè, com sabeu, avui en dia això ho carrega el diable. És a dir, no només podem saber on s'apunten, sinó allò que hem buscat i no han trobat, que us diré. Ja per anar acabant, amb aquest gràfic us vull ensenyar una mica en quin punt estem. Ara fa un any us estàvem presentant aquest esquema i és l'administració pública, Servei d'Ocupació, Consorci, Departament d'Educació per la part que fa referència a cicles formatius, juntament amb CAT Formació i els centres de formació, fan que es pugui volcar a un portal i una aplicació el que és tota la informació que tenim digitalitzada, que ara, avui, presentem aquí, a partir d'aquesta informació digitalitzada que tenim de tots els centres, aules i especialitats i adreces, l'aplicació i el portal Q de Cursos. El primer Q de centres és el famós back-office que els socis probablement coneixen i que molts centres que esteu aquí i molts que ens estan seguint no coneixen i que també els estem contactant per donar a conèixer. Bé, el que ens ha portat això és que avui puguem presentar, un any i mig després, Q de Cursos, en forma de portal web i d'aplicació. A qui va adreçat això? A la ciutadania en general, als estudiants i als treballadors. És a dir, tots coneixem eines per trobar els cursos, que és la que utilitzen la majoria de la ciutadania. Bàsicament, el que seria un Google, és on la gent va buscar la majoria de les coses, però, clar, aquí no troben precisament allò que necessiten o busquen, els és més fàcil. Sabeu que a Google no sempre et donarà el resultat allò que necessitis, sinó allò d'aquell que està més ben posicionat o aquell que ha pagat més al senyor Google. I, per altra banda, als centres, la difusió també a partir de portals, que molts ja coneixeu, doncs tampoc és una difusió oberta i pública. Allí qui paga són uns models de negoci que funcionen i que tenen tot el seu dret, faltaria més a funcionar, però que això va més enllà. És a dir, no és un model de negoci, això, sinó un model de difusió de dades públiques, de cursos públics i de tots aquells que hi vulguin ficar els cursos privats. Això és el que estem presentant avui aquí. Juntament amb Q de Profes, que us he dit que és l'eina complementària perquè aquests cursos funcionin, la interacció alumne-alumne, alumne-professor i també per part del centre. Quedarà per finals d'any, probablement, la part d'implementar aquest quart part de l'ecosistema, que és l'aplicació Q d'Empreses, tot el tema de pràctiques en empresa i borsa laboral. Bé, assenyat tot això, jo aquí ara ja ho passo molt per sobre, la presentació la tindreu també amb un link dins del canal. No m'enrotllo perquè això ho veurem en directe ara amb els propers 20-30 minuts màxim, que és, primera part, portal i aplicació pensat pels centres, per això li han dit Q de centres, d'acord? On tot el que esteu veient pintat són els principals objectius, fites que aconsegueix l'aplicació. A partir d'aquí, el que presentem avui, segona aplicació, segon portal, Q de Cursos, tot allò que ens ha possibilitat la digitalització, oferir-la a través d'un portal web i, el més important, a través d'una aplicació, d'acord? Amb diferents seccions i apartats. Ja els veurem en la demo. En paral·lel, tercera aplicació i tercer portal, el de Q de Professors, Q de Profes, per abreviar-ho, amb tota una sèrie de funcionalitats que aquestes són les que aniran creixent durant aquest any. Ara hi ha una sèrie de funcionalitats bàsiques, necessàries per arrencar i es aniran implementant durant aquest any. Estadístiques, perquè sapiguem de què estem parlant. Han fet només un pilot a partir de pocs centres. En aquests moments, en el back-office, això no té cap mèrit, perquè la informació és pública,
hi ha dins d'aquest back-office uns 1.007 centres, que són els centres que en un moment o altre han impartit cursos subvencionats, bé sigui ocupacionals, FOAP és el principal, la principal convocatòria, bé sigui de reciclatge i formació contínua, consorci, amb les seves convocatòries de transversals, sectorials, etc. Llavors, aquí veieu una mica l'estadística de quants centres hi ha inscrits, 2/3 probablement, i 1/3 que encara estan en fase d'invitació, d'acord? Perquè puguin participar i jugar d'això. Els espais, bé, estem parlant aquí d'espais, sabem els metres quadrats que hi ha, les aules que hi ha, de quines especialitats, etc. I persones, no està malament per ser un pilot haver passat per aquí 1.800, gairebé 1.800 alumnes, 344 usuaris. Usuaris són professors i personal d'administració dels centres. Bé, per poder fer tot això possible, aquestes 3 aplicacions que es troben a les 2 botigues, tant a Android com a Apple Store, ha fet que ja s'hagi descarregat aquests gairebé 250 descàrregues de l'aplicació de Q de Centres, que encara es diu CAT Formació, perquè és ara que ho hem obert a tot el sector. Per tant, en breu es canviarà el nom, que no s'associï a una patronal, sinó simplement que s'empoderin els centres. Q de cursos, hi ha hagut 1.000 i pico descàrregues repartides entre Android i iOS, i Q de profes no tant perquè era un pilot. Però tot això són dades d'un pilot, amb la qual podem dir que l'aplicació Q de cursos, Q de profes, que és la que us venim a presentar, és madura ja. Bé, estadístiques a nivell de programació, és a dir, estem parlant d'un projecte realment de pes, un projecte que ha implicat moltes hores, moltes línies de programació. Estem encetant el 3è any de desenvolupament d'això i això no hagués estat possible, si no s'haguessin implicat una sèrie de centres i la pròpia administració amb la que tenim un contacte molt estret. Són ells que ens faciliten les dades que s'acaben publicant aquí. Ja per acabar, tenim una sèrie de vídeos que expliquen cada una d'aquestes coses penjats i, per acabar, què ens agradaria en aquest punt on estem? Una prèvia. Durant aquest any s'acabarà de desenvolupar Q de Centres, és a dir, el back-office avui el presentem, tots aquells que no el coneixen, però els que ja el coneixíem per ser socis, té un restyling, veureu que ara és responsive, que s'adapta a les noves necessitats i hi ha un tema per acabar de cobrir, que és el tema de les certificacions, quan les certificacions no són oficials, és a dir, quan no estem parlant de CPs, les certificacions, la pròpia aplicació les generarà i les penjarà de cara a l'alumne amb una mena de wallet. Quan són oficials aquestes certificacions, és un títol que expedeix l'administració i ja parlarem amb l'administració quina és la millor manera. Probablement al final potser és el propi ciutadà que s'haurà de pujar ell el seu títol per tindre'l guardat a la mena de wallet que li oferim. Però totes aquestes tasques, són les que ara estan en desenvolupament. Són tasques ja que van una mica més enllà. És a dir, l'aplicació és totalment operativa i, per exemple, hi ha hagut altres comunitats autònomes que ens han mostrat el seu interès per una eina així. Llavors, bé, a partir d'aquí potser ens haurem de replantejar de si l'hem de traduir en diferents idiomes o què. El Q de cursos, 3/4 de lo mateix, una sèrie de millores. Aquí estem en, l'algoritme de cerca de cursos, que en el cas de Google és probablement la clau del seu èxit, en el nostre cas, més humilment, doncs aquest algoritme l'hem estat estudiant i cuidant molt, perquè sigui el millor pel ciutadà, és a dir, que el ciutadà trobi aquell curs que busca, que necessite, el més a prop de casa seva possible i que li serveixi per completar un itinerari, un currículum. A partir d'aquí, bé, altres funcions que milloren la seva usabilitat. Amb els professors, 3/4 de lo mateix, no m'enrotllaré més, i bàsicament ara estem centrats en temes ja més de valor afegit d'això. És a dir, millorar l'algoritme de cerca, desenvolupar i explotar tot el tema del Big Data per tindre una interlocució amb el departament que ofereix aquests cursos públics, de dir què és el que la gent necessita, busca, troba i no troba, i també per facilitar el dashboard de gestió la tasca als centres, poder gestionar les seves inscripcions, les seves matrícules, etc. I ja per acabar, ara, simplement presentar, aquí poso la meva cunya com a tresorer de l'organització, i és que estem, ja ens vam posicionar al seu moment presentant
una manifestació d'interès en tot el que són els projectes de fons europeus, Next Generation. Hem anat a trucar a totes les portes de l'administració, totes, el propi Departament de Treball, el Departament d'Educació, Acció, etc. Vam estar presentant, perquè això també ens obligava a fer aquestes coses, diguem, molt més estructurades. Estem, diguem, ara, que va sortir una publicatòria que va bastant enfocada al projecte, jo diria demà, Toolkit, em sembla que es diu, el programa, que va molt en línia a això, a digitalització de sector, a empoderar la ciutadania amb eines digitals, i aquí, doncs, probablement tindrem les nostres converses amb l'administració pública per poder anar plegats de la mà a oferir aquestes solucions que avui us presentem, diguem, perquè tothom en pugui gaudir. I ja, amb això acabo, anem a fer la demo en viu de tot això que us he, diguem, resumit amb aquestes pinzellades, d'acord? Per tant, ara sí que demanaré que pugin els desenvolupadors, si tu, Albert, vols dir, o al final, doncs, i fins aquí la presentació. Agrair-vos a tots i al Miquel. Bé, bon dia. Moltes gràcies per ser aquí. I bé, ara farem una breu presentació d'uns 20-30 minuts de tot el que és aquest ecosistema que ara us ha presentat en Josep. Bé, comencem pel producte que presentem avui. Seria Codacursos. Codacursos, bàsicament, es tracta de fer un agregador de cursos. Seria el tauler d'anuncis de tota la vida, la cartellera que tenim a les ciutats, als pobles, també fins i tot els cartells que es poden penjar a darrere les portes dels centres de formació. Llavors, quina és la gràcia d'aquest servei? És precisament la digitalització. Amb la digitalització aconseguim fer noves eines que siguin més útils pel ciutadà i també siguin molt més pràctiques de fer servir pels centres. Llavors, aquí estem veient el que seria la pàgina inicial, el que normalment en diem la home. Veiem el buscador dels centres per donar-li importància en primer pla. Llavors, baixem una miqueta, tenim els cursos més populars. Això es va recalculant en funció de les visites. Ara mateix no és gaire fiable perquè, com que justament estem fent avui la presentació, doncs no hi ha prou dades com perquè això funcioni com seria. Llavors, també tenim cursos rellevants que també estan calculats i també cursos més valorats en funció del que decideixin els usuaris. Llavors, anem a fer una prova del cercador. Per exemple, podríem buscar un curs de mediació a la ciutat de Reus. Llavors, aquí tindríem la diferent oferta formativa. Veieu que automàticament el cercador nosaltres no li hem hagut de dir específicament filtra'ns per una ciutat o per una localitat. Simplement, buscant mediació a Reus, tenim el primer curs, encaixa perfectament, perquè és un curs que es diu Eines per la mediació i, a més, és a Reus. Llavors, podem accedir al detall d'aquest curs. Tenim qui el fa, tenim informació sobre la propera edició, quan dura, de quin sectorial és, sobre quina categoria. També tenim objectius del curs, que això es defineix en el portal de Codacentres, que també veurem. També tenim el temari. Llavors, aquí una cosa molt interessant, que és que aquí podem veure els horaris que s'ofereixen per aquest curs. Aquí, en aquest cas, en surt un, però si hi hagués diferents grups possibles, aquí també apareixerien. Llavors, pel que siguin els alumnes, les persones interessades a fer aquests cursos, directament es podrien saber si els hi va bé l'horari i, si no, quin grup és millor.
Finalment, també tenim els certificats que té el centre, doncs en cas d'ofertes formatives públiques és interessant de cara a tenir un control també de tot això. Llavors, tornant un palet al cercador, voldria fer incís amb el tema de quins paràmetres té en compte, perquè com ha comentat el Josep, és una part molt important de tota aquesta plataforma. Llavors, el definim com un cercador una mica intel·ligent. Doncs busca, com heu vist, per tema d'ubicació, simplement buscant la paraula de la localitat ens ha sortit. També té en compte, per exemple, la data d'inici dels cursos. No té sentit que si un curs comença d'aquí 8 mesos surti el primer resultat. Té més sentit que surti el curs que comença d'aquí un mes, 3 setmanes, diguem-ne més proper. I també podríem posar paraules clau, cursos, per exemple, dirigits a gent que estan a l'atur o en altres perfils. Totes aquestes característiques són coses que l'usuari pot posar amb llenguatge natural dintre del cercador, s'interpreta i a partir d'aquí fa una cerca buscant aquests paràmetres. També veurem que aquesta cerca en el mòbil, amb l'aplicació de Cuda Cursos, també hi és, i bé, allà encara és més còmode perquè podem activar la geolocalització i no cal ni que posem d'on hem de buscar els cursos. Finalment, així per acabar la demostració d'aquesta web de Cuda Cursos, també tenim un blog. Aquest blog és una plataforma que s'ha estrenat relativament fa poc, però la idea d'això és que ajudi a millorar el posicionament del que seria la pàgina de Cuda Cursos, dintre de Google, que la gent, quan busqui cursos de formació, gràcies a aquest blog que s'actualitzarà de forma continuada, doncs això farà que tots els cursos que siguin aquí siguin més visibles, perquè la web estarà millor posicionada. Llavors aquí hi ha consells, hi ha petits tutorials, diguem-ne, hi ha contingut divers, que aquí això el que ajuda és a millorar aquest posicionament. Veurem també en el portal Cuda Centres que el posicionament és una cosa molt important i, de fet, faré bastant incís en això perquè de cara als centres és molt important que es posi una informació correcta i amb molts detalls i com més imatges millor, perquè d'aquesta manera també els cursos posicionen millor, els centres posicionen millor i, en general, tota la plataforma guanya gràcies al millor posicionament. Llavors, ara veurem el que seria l'aplicació de Cuda Cursos d'Android. Llavors, bé, aquí hi ha tot un procediment de registre dels usuaris, d'inici de sessió. Tot això no ho presentarem en aquesta demostració, però sí que és un procés que us voldria comentar. O sigui, els usuaris, com heu vist a la web, no fa falta que es registrin. Els usuaris poden simplement buscar els cursos i endavant. Amb l'aplicació també tenen un botó que primer els explica 4 pinzellades del que fa l'aplicació, llavors diuen vull accedir com a usuari no registrat. Poden fer-ho i poden utilitzar el cercador amb tots els avantatges que té. Llavors, un cop es registren, aquí veiem un perfil d'usuari que ja ha estat matriculat a uns cursos, que els veiem aquí en el meu horari. Aquí tindríem dues classes que bé, em sembla que no són gaire compatibles perquè un és a Reus i l'altre és aquí a Barcelona, llavors no aniria gaire bé d'horaris, però bé, podem mostrar tot l'horari de la setmana de tots els cursos que estiguin matriculats. Això és molt interessant de cara a mantenir l'organització dels estudiants, que tinguin molt clar què es pot fer i quan tenen les classes. Llavors, de cara a comunicacions, també tenim el tema de les circulars que envien als centres. Els centres poden dir, vull enviar una circular només en aquest grup. Llavors els hi apareixen aquí i poden veure el títol, quan es va enviar la circular i una petita descripció i, a més, un document, en aquest cas un PDF, que aquí podríem veure directament. Llavors això és una eina que es podria utilitzar com a forma de comunicació oficial entre centre i estudiant. Finalment tenim un apartat, que són els de cursos favorits, que són des del buscador, l'usuari pot dir mira aquest curs, poder me'l plantejo. El pot guardar com a preferit i llavors el té disponible aquí i també tenim un altre apartat, que és el dels meus cursos, que té els cursos en els quals està inscrit l'usuari i també els cursos que ha marcat com a preferits. Tenim aquesta diferenciació d'apartats perquè a la primera pàgina només se n'ensenyen uns quants, aquí s'ensenyarien tots, en el cas que un usuari n'hagués seleccionat molts. Llavors, passem al buscador. El buscador, d'entrada, ens ensenya els últims cursos afegits. Això és una cosa que bé, va canviant i a mesura que també es van introduint més dades també canvia. Això és dinàmic. Llavors, què podem fer? Podem buscar els cursos que tinguem per aquí a la vora. Llavors, simplement obrim aquest petit filtre del buscador
i activem la geolocalització. I simplement fent això ja ens ha detectat que som a Barcelona i ens mostra els cursos que tenim més propers per ubicació geogràfica. Això ho fem mirant les coordenades GPS dels usuaris, també un sistema de codis postals i tot plegat. És una mica complex com està implementat això, però la qüestió és que al final tenim els cursos que ens queden més propers. Llavors, com a la web, podem accedir en el detall del curs, veiem tota la descripció amb el logo del centre, amb quan comença el curs, on està ubicat, els objectius, el temari. També tenim el tema dels grups, el que serien les places i tot plegat. Informació, certificats que tingui el centre, com hem vist en el cas de l'altre curs també. Llavors, què podem fer molt interessant aquí com a estudiants? Doncs ens podem inscriure. A més, en aquesta pantalla també tenim un resum petit de la informació. Podríem trucar al centre en cas de tenir algun dubte i llavors podem ja seleccionar directament quin grup voldríem. Doncs mira, per exemple, de matins. I llavors al donar-li a següent ja automàticament ens omple la informació en cas que siguem usuaris registrats. Llavors, una vegada l'usuari s'ha registrat una vegada, registrar-se en un nou curs és molt fàcil per ell. Llavors, aquí haurem de posar la data de naixement. Llavors aquí sí que ens demanaria informació que la demana cada vegada per al tema que si un usuari canvia d'adreça o això, a l'hora de generar el certificat és una cosa que cal tenir en compte. No completaré la inscripció perquè ja tenim suficient prova, però bé, la idea és una mica aquesta, intentar facilitar les coses a l'usuari, que els cursos siguin molt visibles i que tingui molt clar què està fent amb cada vegada. Llavors, com us explicava, aquí tenim el resum dels cursos inscrits, tenim 2 cursos inscrits, aquest és el que hem vist abans, i aquí, si entrem en el curs, veiem quin és l'horari, és el grup de matins, en aquest cas, informació de contacte del centre, els professors que hi hagi, i llavors les notificacions associades en aquest curs. Per exemple, si me'n vaig a aquest altre curs, veurem que l'apartat de notificacions està buit perquè en aquest cas no hi ha cap notificació rebuda. Això és una manera de tenir estructurada i guardada tota la informació. I el penúltim apartat, veurem, és el que també ha mencionat el Josep, que és l'apartat que li hem anomenat Wallet, que aquí els certificats que s'hagin generat de forma automàtica des de la plataforma es poden mostrar, els tenim aquí ordenats, i llavors simplement obrim i veiem el certificat directament en el que seria el mòbil. Aquest certificat és important, com deia, que la pàgina de la informació del centre estigui completada i ben triada, perquè és un certificat que s'adapta en funció de la informació que es posi allà, fins i tot a nivell de colors, i es genera automàticament. Llavors, com comentàvem també en el cas de cursos oficials i més del sector públic, sí que potser el que haurem d'afegir és una manera que l'estudiant pugui pujar la titulació que ha obtingut. Però és una cosa que ja parlarem i si es van obrint una mica més les dades, potser fins i tot podríem fer un certificat que fos unificat i que ens funcionés per tot. Finalment, l'últim apartat és un apartat important que volem posar molt èmfasi, que és el tema de les converses, els xats. El problema del WhatsApp, que fem un grup de la classe, allà pot passar una mica de tot, números de telèfon, lius. Llavors aquí no, simplement un estudiant està matriculat en un curs, automàticament veu el grup de la conversa. Llavors aquí això seria una zona de xat amb un espai controlat i segur, diguem-ne, dins del centre, on estan connectats tots els estudiants de la classe i el professor connectat des de l'aplicació de CudaProfes. Llavors, aquí ja està previst, ara mateix es poden enviar el que serien text i enllaços, i està previst que ja estem pràcticament programant-ho, que es puguin enviar documents i imatges, que és la millora d'aquesta comunicació, de manera que no faci falta tenir cap aplicació externa i que es pugui portar tot el que és la comunicació entre els alumnes de classe i els professors per aquesta aplicació. Bé, ara passem al que seria el back office, el portal CudaCentres. Llavors, aquí el mateix, una mica com els estudiants. Hi ha tot un procés de registre previ, de loguejat aquí. Llavors, un cop això està superat, automàticament tenim un llistat de centres. Què és un llistat de centres? Per exemple, si una mateixa empresa compta amb diversos centres diferents, aquí li apareixerien. Vull fer la distinció entre centre i seu, perquè no és el mateix.
Un centre pot tenir diverses seus, llavors totes les seus que tinguin allà posades es controlen des de dintre la plataforma i aquí seleccionem primer el centre. Hem fet per aquesta demostració el que seria el concepte Q de centres, que seria el centre de la plataforma. Ja només entrar, tenim el que és la informació de centre, que això comentava que és la part molt important, que ha d'estar molt ben posada i lligat també amb el tema dels cursos. Què posem? Doncs bàsicament la informació oficial, el nom comercial, el CIF, descripció, adreça, xarxes socials, maneres de contacte, seleccionar també el color predeterminat, això és important de cara a la generació de certificats, i el mateix que tota aquesta informació d'aquí, doncs el logo del centre, el segell del centre i la signatura del representant. D'aquesta manera, amb aquesta informació generen els certificats i tot queda endreçat i tot es pot generar des de la plataforma. També tenir aquesta informació bé, com he dit, és molt important de cara al posicionament dintre de la plataforma i també dintre de Google. Llavors, aquí anem a la secció adreces. Aquí seria el que us he comentat abans de les seus del centre. Imaginem que una mateixa marca de centre té diferents seus en una mateixa localitat o en diferents localitats. Des d'aquí es poden gestionar. Llavors, aquí es pot editar la informació, es poden afegir imatges i es poden designar representants d'aquella seu. D'aquesta manera es pot tenir també controlat qui és a cada seu i qui és el responsable. Això en casos de centres grans pot ser també interessant. Llavors, passem de les adreces a les aules. Les aules és on passa l'acció formativa. Els estudiants fan les pràctiques allà, estudien, treballen conjuntament, llavors és una part important. Quina informació tenim d'una aula? Doncs primer tenim la ubicació, en aquest cas la ubicació només en tenim una perquè és per aquesta demostració, en cas que n'hi hagués diverses aquí es podria seleccionar. S'ha de definir de fet una superfície en metres quadrats de l'aula, això és més per tema d'estadística i també de cara als estudiants és una informació que també es pot mostrar. També tenim la capacitat de l'aula en nombre de cadires o llocs de treball disponibles, nombre d'ordinadors, tipus d'aula, que es pot escollir entre aula, taller o magatzem. Llavors, també com són les cadires. En aquest cas serien cadires amb taula integrada. Aquí es podria afegir una descripció de l'aula, per exemple, si és una aula que costa una mica de trobar, es podria posar aquí, o si l'aula té algun requeriment especial en quant a accés o totes aquestes coses, aquí seria l'espai per posar-ho. També es poden seleccionar característiques que són més comunes de les aules, així més generalistes, com seria una aula que té pissarra digital, que tingui llum natural, que tingui projector o que sigui accessible. Fins i tot la d'accessible és bastant important perquè l'accessibilitat és un tema que sempre s'està treballant, però sé que hi ha vegades que és impossible. Llavors, si l'alumne pot saber si una aula és accessible abans o no, és una informació important. I llavors també veiem quines especialitats es fan en aquesta aula. Això no es defineix aquí, sinó que es defineix automàticament quan s'assignen cursos en una aula, llavors això es va omplint. Finalment, els certificats de l'aula, en cas de cicles formatius i coses més d'organismes públics, tenir aquests certificats aquí controlats ens assegura que aquella aula els compleix i també és important de cara a l'estudiant. Finalment, posar imatges de l'aula sempre és una cosa que va bé per apropar-se una mica als estudiants i que ja abans d'entrar puguin saber què es trobaran. Llavors, també farem un cop d'ull al tema de les especialitats, transversal, sectorial, ocupacional i privades. Les privades serien les especialitats que ofereix només aquell centre a nivell seu, que no estan publicades a cap organisme públic. I el tema d'especialitats transversals, sectorials o ocupacionals, aquest és el tema que parlàvem abans de l'open data, de compartir aquesta informació, perquè els centres automàticament aquí tindreu disponible tot el llistat actualitzat. De fet, abans comentàvem amb en Josep que en 15 dies, 3 setmanes, com a molt, ja quedarà tancada la llista d'especialitats de cara a l'any vinent i això automàticament compartint les dades amb l'administració pública, quedarà importat aquí. Llavors, a l'hora de crear cursos ja no és dir aviam si existeix aquesta especialitat, no, hi ha buscadors, hi ha eines fàcils com per saber quines especialitats hi ha disponibles. Llavors, anem a una part bastant important de la plataforma, que seria el llistat de cursos.
Això seria l'oferta formativa que ofereix el centre. Aquí és bastant important també perquè bàsicament és el que busquen els alumnes, els estudiants, a la pàgina web de Codacursos. Com dèiem, això és un ecosistema, el que passa aquí té efectes en altres aplicacions. Llavors, és important que el tema dels cursos estigui ben posat. Llavors, per exemple, podem crear un nou curs. Quina informació ens demana? Doncs un curs, per exemple, farem un curs de mecànica. Tema del preu. Si és un curs privat, pot tenir un preu. Si és un curs subvencionat, en aquest cas seria el preu de 0. Llavors, podem escollir el tipus del curs que serà i llavors també podem seleccionar l'especialitat. És important que aquí, abans, prèviament, heu d'haver donat d'alta les especialitats que feu en el centre. Per exemple, aquest de mecànica d'automoció, si jo no he donat prèviament abans a la pestanya d'especialitats que això es fa en aquest centre, aquí no apareixerà. Llavors, paraules clau. Què són paraules clau? Doncs paraules que estan relacionades amb el curs. En aquest cas, una paraula molt clarament és mecànica, però, per exemple, també podria ser motor, podria ser frens, podria ser oli, podria ser tots aquests conceptes. Aquests conceptes ajuden molt també al posicionament dintre de la plataforma, perquè quan l'usuari busca, per exemple, curs de motor, doncs si tenim la paraula clau motor, això ens apareixerà. També molt important la descripció, perquè la descripció és, diguem, el breu resum que faria l'usuari, que veuria l'usuari. Llavors, aquí, com més ben explicada estigui la descripció, sense ser massa extensa, no ho ha de ser massa, no hem de, diguem-ne, saturar amb informació, sinó que el que hem de fer és donar-la justa, però donar-la de forma molt clara. Aquest exemple que poso jo és molt dolent, no el poséssiu pas mai. Llavors, què podem fer? Doncs podem afegir una imatge, en aquest cas un taller mecànic, i creem el curs. Ja tenim el curs creat, ens queda associat amb l'especialitat automàticament, ja com que hem posat valor de preu 0 és un curs subvencionat, llavors si accedim al curs veiem la informació i aquí ja podem afegir els grups. Per exemple, podem fer un grup de matins, hem de seleccionar la ubicació i podem posar data d'inici i data final. Posarem que comença avui i que acaba d'aquí a finals de gener del 2022. Places disponibles. Seleccionem els professors, que aquí n'hi pot haver varis, no hi ha límit. Simplement, cada vegada que es anessin seleccionant, anirien afegint caselles. Llavors, de cara pels cursos del Consorci, també seria interessant que seleccionés quina modalitat és i també completar aquestes dades de manera que sigui més fàcil la traçabilitat i que això quedi més ben enllaçat. Llavors, un dels temes que sempre ha estat un problema tradicionalment amb l'educació és el tema de gestió d'horaris i sobretot un cop es té l'horari fet en paper, perquè sí que hi ha eines assistides per ordinador que ajuden a la gestió d'horaris, però finalment s'ha d'acabar posant en algun altre lloc. S'ha de fer un Word amb el cartell o hi ha alguna història d'aquestes. Llavors, aquí el que hem fet és intentar simplificar-ho al màxim. Per exemple, hem dit que és un grup de matins, doncs seleccionarem que és un curs que va de 9 a 11 i seleccionem a quina aula serà. Llavors, per exemple, imaginem que és un curs que és dilluns, dimecres i divendres, i sempre és a la mateixa hora. Llavors, quan anem el dimecres i li diem afegir horari, automàticament ens completa la informació de les hores, perquè normalment els grups solen ser bastant regulars. No és un dia que no, és que dilluns és de 9 a 11 i dimecres és de 10 a 12, no, sol ser una mica estàndard, llavors amb aquesta eina es pot fer ràpid. A més, aquí també ho podríem canviar, Vull dir, aquí, si una vegada sí que és a les 10, doncs es podria posar, Però la idea és que sigui fàcil. I el que sí que hem deixat pendent de seleccionar és l'aula, que sí que és veritat que pot ser més estàtic, però considerem que és també una manera de confirmar, diguem-ne, que l'horari és correcte, perquè si vas molt ràpid i vas fent clics i al final no pares atenció, també pots incloure amb algun error. Llavors, si fem seleccionar l'aula, això ja no ens passa. Tenim el curs creat. Llavors, aquí, molt important és el codi de registre. És això que seleccionen aquí. Aquest codi, us recordeu abans amb l'aplicació quan us he dit de dir pot ser que l'usuari es matriculi des de la mateixa aplicació o des de la web. En aquest cas, automàticament aquest codi no l'ha de posar, ja queda tot enllaçat. Però imaginem-nos una situació, sobretot ara que aquest projecte començarà, que tenim estudiants que
que s'han matriculat per la plataforma i estudiants que s'han matriculat de la forma tradicional als centres, que han vingut a secretaria i ens han dit doncs, volem fer aquest curs, però clar, per aprofitar els avantatges de tot aquest ecosistema, sobretot pel que fa a la comunicació, necessitem que tots estiguin en el mateix espai. Per tant, tots han d'estar donats d'alta a la plataforma de Cursos. Llavors, clar, com es fa? Doncs es fa precisament amb aquest codi de registre. Donant aquest codi de registre als estudiants, com que no tenen en compte l'aplicació i automàticament els diu tens un codi de registre? Allà han de seleccionar que sí, posen aquest codi i llavors automàticament la seva matrícula ja queda associada en aquest grup. I això també és important. Aquest codi és un codi que va a nivell de grup. Cada grup té el seu codi perquè d'aquesta manera es defineixen les sales de conversa, es defineix amb qui pot parlar, qui és el seu professor, se li posa el seu horari. Tota aquesta informació va associada al grup i a l'usuari. Bé, jo crec que hem fet un repàs important, diguem-ne, tot el tema dels cursos. Sobretot vull que us quedeu amb el tema de la informació dels cursos. S'ha de posar el màxim de completa possible, el màxim d'atractiva possible, i llavors anar amb compte a l'hora de seleccionar els grups. Aquí es poden fer tants grups com es desitgi, i llavors la flexibilitat és màxima en aquest sentit. Canviem, diguem-ne, l'altre, podríem dir, mal de cap a vegades dels centres, que és la gestió de les dades dels alumnes. Això, si no es té d'alguna manera amb alguna base de dades, a vegades es pot complicar. I és precisament el que ve a solucionar això. Aquí tenim una mostra amb 2 estudiants. Llavors, accedint a dintre, podríem veure quina és aquesta informació. També veiem quins cursos té matriculats l'estudiant. Aquí veiem que té encara una inscripció pendent, que ara a continuació validarem, però això també va bé per veure l'estudiant quants cursos ens està fent i tota aquesta informació. Inscripcions. Veieu que té un disseny molt semblant als alumnes, però és una cosa que és completament diferent a nivell conceptual. Una cosa són els alumnes, que són els alumnes del centre, els que ja estan matriculats, estan fent un curs. L'altra cosa és el tema d'inscripcions. Inscripcions són simplement els alumnes que s'han apuntat en una llista a través de l'aplicació. Els que han fet la matrícula per l'aplicació o des de la web apareixen en aquesta secció. Per exemple, aquesta inscripció està pendent. Què s'hauria de fer aquí? Hauríem d'accedir-hi, hauríem de veure que la informació és correcta, que no falta res, i llavors podríem verificar-la. En el moment que això se'ns verifica, ja veiem que aquí ens surt verificada, passa a ser, diguem-ne, a l'alumne se li activa tot aquest apartat a l'aplicació. Fins ara, diguem-ne, tenia el curs inscrit, però el tenia pendent de revisió. Llavors, quan el centre decideix, tot això és correcte, tirem endavant, és quan se li activa tot l'apartat de l'horari, tot el que seria l'entorn, el xat de l'aplicació. És en aquest moment, en el moment que es passa a verificada. Llavors, com us he mostrat abans, el tema de les circulars, des d'aquí es poden controlar. Llavors, aquí veiem la circular que hem vist abans. Es pot associar a un curs, perquè poden haver circulars que no van dirigides a tothom, i llavors a una adreça, i llavors també es pot dirigir a un grup. D'aquesta manera es pot tenir un filtratge molt fi de qui s'envien les circulars. Llavors, aquí una petita descripció i adjunt un document PDF. Part de comunicació important, com hem dit abans, és el tema dels xats. Llavors, els estudiants aquí només veuen, primer en aquesta plataforma no hi entren, però des de l'aplicació sí que només veuen els grups que ells tenen matriculats. En canvi, com a gestors dels centres, sí que es pot comunicar amb qualsevol, diguem-ne, dels grups que hi ha del centre. Llavors aquí sortiria un llistat de tots els grups i accedint a un d'aquests es veuen els mateixos missatges que es veuen a l'aplicació, està integrat, es poden enviar, es poden rebre amb notificacions amb tots els mateixos avantatges. Finalment, dades importades. Això està pensat com un sistema que faciliti molt la introducció de les dades inicials. Clar, donar d'alta el centre, donar d'alta l'adreça, donar d'alta les aules. Si és un centre gran, això pot ser bastant que costi molt temps de fer des d'aquesta plataforma web, però amb les dades importades tenim una manera que es posa aquesta informació de forma estructurada en un Excel, s'envia als administradors de cada formació i automàticament es pot importar aquí. I això no és simplement un històric del que s'ha importat, perquè el centre tingui present quina és aquesta informació. Llavors, tornarem al mòbil ara
i al mòbil el que farem és veure el que seria el Q de centres per als centres, no? Que és la tradicional app de socis de CatFormació, que ara en breus es farà el canvi d'imatge de marca i s'obrirà a tots els centres. Què fa aquesta aplicació? Té informació diversa, diferents preguntes freqüents que es poden explorar. Llavors també tenim notícies, que això està molt actualitzat. Per exemple, tenim 1, 2, 3, 4, 5 notícies que són d'avui, que des de CatFormació han cregut oportú que es puguin compartir. També tenim normatives, també actualitzades d'avui. Com veieu, és una cosa que des de CatFormació intenten mantenir molt actualitzada. Llavors, d'aquesta manera, és una eina que, de cara als centres, per mantenir-se actualitzats només de la informació que els interessa, és molt important. A més, també tenim l'apartat de notificacions, que això també és una opció que des de CatFormació volen fer. Per exemple, hi ha un canvi de regulació que és molt important. Llavors, ells activen un apartat especial que és de notificacions i rebríeu immediatament un avís conforme hi ha hagut un canvi de reglament o alguna cosa molt important. D'aquesta manera, ho rebeu vosaltres directament al mòbil. Aquí queda un històric de tot el que s'ha vist. Llavors, què veiem amb unes notificacions? Bàsicament són enllaços. Llavors, aquí al meu perfil també hi ha una cosa que és molt interessant, que és el tema de consultes. I l'apartat de consultes és per parlar directament amb CatFormació, amb els administradors de CatFormació. Llavors, aquí tenim diverses consultes i hi ha una consulta d'un conveni col·lectiu. Llavors, aquí podeu xatejar directament amb CatFormació i és una cosa que ells també es prenen molt seriosament i estan molt al dia d'aquestes comunicacions. Bé, d'aquesta aplicació ja no ensenyarem més. Llavors, finalment, ensenyarem una mica el que seria la part dels professors, que seria el Q de Profes. Aquí, de nou, tenim els xats que tindria actius el professor. Es podria filtrar per centre, curs o grup, en el cas que el professor estigui treballant a més d'un lloc o a més d'un grup. I llavors aquí què veiem? Tot el tema de tots els xats i aquí el professor pot interaccionar amb els alumnes directament. No cal que es comparteixin números de telèfon, no cal que es comparteixin correus. Llavors també, com en el cas dels alumnes, aquí ja estem desenvolupant el que seria l'evolució, que seria compartir documents i compartir imatges, que és la part, diguem-ne, que acaba de faltar perquè sigui l'eina útil. Llavors aquí, amb aquesta eina, es podrà tenir tot controlat. A la part d'aquí el perfil també ja està previst i ja estem programant, que és una cosa molt important i cada vegada més, i sobretot durant l'any passat amb el tema de la pandèmia, que és la desconnexió digital, la conciliació de la vida laboral i professional i familiar. Llavors, aquí els professors tindran una opció per dir jo vull rebre les notificacions de 10 del matí a 6 de la tarda. Llavors, fora d'aquests horaris, l'aplicació no enviarà notificacions als professors i, per tant, diguem-ne, facilitem la desconnexió de la feina. Ara que fixeu-vos que estem fent que tota una classe de formació estigui connectada permanentment a través de notificacions, a través d'un xat, que segurament ara ja ho tenen amb el WhatsApp, però clar, aquí els estem oferint una eina. Hem de posar algun control en com es fa això, sobretot per part del professor. Llavors, aquí tindrà aquestes opcions per fer la desconnexió. I bé, ja simplement per anar tancant, dir-vos que és un projecte que a nivell d'enginyeria informàtica suposa bastants reptes, sobretot el tema del que és integració de dades obertes, fer com importem això i segurament aquí encara seguirem treballant en com podem millorar totes aquestes publicacions internes, compartir de dades entre el sector privat i el sector públic, bidireccionalment, d'un sentit i en l'altre. I llavors, a nivell d'enginyeria, la part més complicada és tot el tema de cercadors. Panells d'administració n'hi ha molts, aquest és amb una web, n'hi ha d'altres que poden ser d'escriptori, però ecosistemes que siguin complets, que tinguin... En un moment hem vist 3 aplicacions i 2 plataformes web. Llavors, clar, aquí anem creixent, creixerem encara més donant més funcionalitats als professors, com aquesta desconnexió,
borses de treball. També amb el tema de codempreses anirem ampliant mica en mica, vull dir que això anirà creixent. Llavors és un repte que com a enginyers estem disposats a assumir i amb el guiatge de CAT-Formació segurament això serà una eina que serà molt interessant, no només a nivell de comunitat autònoma de Catalunya, sinó, com deia el Josep, poder es pot extendre a altres comunitats i pot ser una eina que sigui molt important. I bé, això és tot. Esperem que us hagi agradat aquesta demostració i ara donem pas a l'Albert i al Josep, que donarem un torn de preguntes que tingueu sobre la plataforma, sobre el projecte, i bé, ara us toca a vosaltres. Sí, perdoneu, s'hauria d'anar a buscar el micro allà darrere perquè si no els que estan amb streaming no ens sentiran. Aquella senyora. Hola? No se sent. Hola. Hola. Bé, si no, fem un veu alta. Sí, i també ho diré pel micròfon, així també els que estan connectats ho poden sentir. Jo volia demanar, quan una persona s'inscriu a l'app, o sigui, s'inscriu un curs, l'única manera de saber que està inscrit és mirar l'app o nosaltres rebem una notificació? Això, Jo trobo superimportant. sí. Repeteixo la pregunta pels que estan... Sí. Bàsicament la pregunta és què passa quan un alumne s'inscriu a l'app, si el centre rep alguna notificació. Això potser ho pots respondre tu millor, Joel. Sí, hola. Sí. Ara mateix sí que cal entrar al centre, al back office per poder veure, però sí que estem treballant en una implementació de que a final de cada dia es rebi un mail o una notificació amb un resum de totes. Tens 5 inscripcions pendents. Sí. Jo tenia un parell de preguntes. Una és en relació amb el que ja hem comentat. Fins a quin punt, a part d'aquest resum que puguem prendre, també hi ha la possibilitat de fer una descàrrega de les dades des de l'aplicatiu. Sí, ara tens el micro. Doncs bé, m'agradaria preguntar si hi hauria la possibilitat de descarregar-se els inscrits que vagin arribant a l'aplicatiu, per una banda, i després per l'altra banda és que tenim molta formació que és a través d'aula virtual. Llavors veig que una de les prioritats, o el que l'algoritme s'ha entrenat és a partir de la geolocalització, com s'integraria l'aula virtual amb la geolocalització i l'algoritme que heu creat. Pel que fa a la primera pregunta del tema de descàrregues de dades, la veritat és que... Hola. Pel que fa a la primera pregunta, pel tema de descàrregues de dades, la veritat que és una molt bona idea, no l'havíem treballat ara, però és una funcionalitat que seria molt interessant de cara a un futur implementar-la per tal de poder integrar també amb diversos sistemes, CRMs o aula formativa. I per la segona part, pel tema de l'algoritme de cerca en modalitat online, modalitat, ara mateix això sí que no es contempla, si no hi ha una ubicació geogràfica, doncs es tindrien en compte uns altres factors, però sí que no es podria cercar per aquesta. Igualment, com a centre, potser la modalitat online es fa a partir d'una seu d'un centre que potser sí que està a Barcelona, llavors l'adreça seria de Barcelona, però si una altra persona cerca de més junt sí que es tindrà en compte això, unes altres variables perquè posicioni. Per complementar la resposta del Joel amb aquesta segona pregunta interessant, sí que es té en compte la geolocalització també en virtual, perquè el virtual no deixa de ser una forma de presencial i tu l'has d'assignar una adreça al centre. O sigui, aquest curs que tu ofereixes en virtual realment l'estàs oferint amb una adreça. L'altra cosa és que en lloc de fer-ho presencial,
ho fas amb eines virtuals. Per tant, sí que es tindria en compte perquè va contra una adreça, contra una aula. I, per tant, la geolocalització funcionaria d'aquest curs virtual. L'online no. L'online no està en cap adreça. No, el virtual que has dit tu sí. No, el que volia dir, si el meu centre està a Barcelona i fem aula virtual, clar, una persona que estigui a Reus també li pot interessar i en aquest sentit no quedaria prioritzat, no? Entenc que Correcte. això seria la limitació. Sí. Tot i que gent de Barcelona sí que ho podria veure. Vale, gràcies. Tenim una pregunta per streaming. Li dic al Carles que la llegeixi. La Victòria Pinzón pregunta que ells ara mateix tenen un cua de centres, tenen els seus cursos que han anat desenvolupant enguany i que són de la convocatòria de 2020. I diuen que alguns d'ells no els tindran per a la nova convocatòria de 2021. I també ens comenta que el més fàcil seria eliminar-los perquè els alumnes no creguin que estan disponibles actualment, però els termes d'informació interna, per a ells el Big Data no els hi resulta còmode. Llavors la Victòria el que està preguntant és què hauria de fer aquesta informació, queda registrada en algun lloc després o es pot descarregar? A veure, si he entès bé la pregunta, el tema és cursos que ja no estan operatius o actius i que no es volen d'això. Automàticament, tots els cursos, quan l'endemà de la data de finalització, ja no surten públics en les cerques. Per tant, és un procés automàtic. En aquest punt potser també cal aclarir una cosa que s'ha explicat des d'un punt de vista tècnic, però que a nivell de dades voldria deixar clar responent a això i és: 1. Tot el que està fent en aquests moments Q de cursos és ensenyar una informació pública que a través de l'administració, com ens ha explicat abans el Miquel, ens faciliten per poder promocionar i mostrar tots aquells cursos públics. Els privats dels centres que ells publiquin, també, però els públics surten tots anunciats i promocionats. El que cal és l'aprovació per part del centre que està dins d'aquest back-office per dir jo jugo més enllà, és a dir, vull jugar a tot l'ecosistema. És a dir, per tant, jo autoritzo, com a centre, que és el que s'està fent en aquests moments des de la patronal, contactar no només els socis, que són els que ja coneixem, sinó tots aquells que no coneixem, que no són socis, per dir, si tu vols que el teu curs anunciat públic des del portal del SOC o del Consorci i des del portal Q de cursos o des de l'APP sigui un curs inscrivible. A partir d'aquí, l'alumne podrà entrar, tu has de poder-ho gestionar des del teu back-office, perquè, com us he ensenyat abans, tu tens l'última paraula com a centre per acceptar aquella inscripció, etc. Per tant, els cursos que tu vulguis, com a centre que ja participes, excloure't, seràs tu com a centre els que els exclouràs. És a dir, els cursos que no surten publicats són els que ja han caducat l'endemà de la data de finalització o els que tu com a centre dius jo no els vull publicar perquè tu tens l'última paraula sobre els teus cursos. Sí que quan l'administració ens facilita a través d'un portal, tots els cursos atorgats públics, que en el cas del SOC és una foto a principi de convocatòria i en el cas del Consorci és dinàmica perquè els centres aneu informant diàriament, setmanalment, doncs l'última paraula és dir, nosaltres els publiquem tal qual. Si el centre, vol excloure's grups perquè no els vol anunciar pel que sigui, és el propi centre que els pot eliminar del seu back-office. El que nosaltres no fem en cap cas és que l'alumne pugui entrar a la inscripció automàtica dins d'aquest back-office i a partir d'aquí es genera l'espai del xat, l'espai de certificacions, el centre que pot dialogar o no amb aquests alumnes, acceptar-los, etc. Això depèn del centre, d'acord? Hola, bon dia. Tenia un parell de preguntes. Una en referència a aquest suport que heu dit que els administradors facilitarien als centres per posar entenc que nosaltres com a centre hem de donar d'alta informació, però vosaltres també podeu ajudar a complementar, entès, amb un format Excel
Aquesta és una de les preguntes. Estem parlant potser del tema d'importació de dades, no? Sí, d'importació de dades. Sí. O sigui, la pregunta quina seria? Com es fa aquest procés, no? Sí, exacte, és aquest procés, com funciona. Això, bàsicament, corregeix-me, Joel, però bàsicament és un Excel, no?, que es proporciona als centres. Llavors... Ara mateix la importació de dades... Se m'escolta? Sí, ara. Sí. Ara mateix la importació de dades es fa de manera automàtica amb les administracions i sí que estem treballant en aquest format que tu comentes per poder donar als centres l'oportunitat de també importar les seves dades en un format més còmode que no sigui anar un per un a la pàgina web. Complemento. El que està dient el Joel és que a l'administració nosaltres ens facilita la importació d'aquestes dades, que cada centre, en l'apartat que han ensenyat de dades importades, el que fa és que tu no tinguis que crear tots aquests grups, /accions formatives, no els hagis de crear tu. Per tant, tu com a centre vas a l'apartat de dades importades, la demo no està molt extensa, però no us preocupa perquè tots aquells centres que sigueu nous us poseu en contacte amb CatFormació i us ho explicaran, hi ha una guia, un PDF i també hi ha personal que us ho pot explicar, però la idea és que des de dades importades tot allò que l'administració ens ha facilitat està allà penjat perquè el centre només ho hagi de validar i ficar, com deien abans, bonic, perquè es trobi bé en el cercador, en el portal i tal. Afegir una foto, això no ho fa l'administració, això ho fas tu. Això és una. Però dos, el que estaven explicant ara és que, igual que a nosaltres l'administració ens facilita aquestes dades a partir d'un Excel, el que estem pensant és d'implementar un Excel similar perquè els centres puguin fer una càrrega automàtica de tots aquells grups que no siguin públics i no els hagi facilitat l'administració. Tots aquells grups privats, per exemple. S'està treballant amb un mateix model perquè el centre pugui pujar-se amb un Excel que és més ràpid i pràctic que no donar-los d'alta des del back-office. I una última pregunta també. Sé que encara és embrionari perquè ho he dit, però en el CUD d'empreses entenc que allà hi haurà empreses que potencialment voldrien fer acollida d'alumnes. És això? Seria especificat i potser potser fins i tot cada empresa especificant les posicions on podrien acollir per fer pràctiques? Sí, d'aquest ecosistema que us he ensenyat en una diapositiva, el CUD d'empreses no veurà la llum fins ben bé finals d'any, per això. Sí, CUD d'empreses entenent què és el de pràctiques d'empreses. Ara deixeu-me ser una mica dolent, però se m'entendrà molt bé, posant exemples concrets. CUD de centres, que és l'aplicació que ara tenim, els que la tenim sota el nom de CatFormació, que per aquest enxamplament de mires i facilitar-ho a tots els centres de formació que estan en el back-office perquè l'administració ens els facilita, d'acord? Doncs això és el que n'han vingut a dir CUD de centres, d'acord? Això ja és operatiu al 100% des de fa temps. El que avui presentàvem aquí és CUD de cursos i CUD de profes, que per tots els que són nous també han passat una mica pel back-office perquè s'entengui d'on surt aquesta informació i tot això, molt breument i esquemàticament. Us penjarem també, aquells que necessiten informació i tal, hi ha uns vídeos que jo no he mostrat per no allargar la presentació on explica clarament com es fan al back-office, etc., que és CUD de cursos i tal. Els vídeos que ho faciliten molt. Llavors, CUD de cursos va dirigit a la ciutadania i, entre cometes, ve a substituir el que és Google o portals en els quals els centres estem acostumats a pujar informació tipus de Magister perquè ens entenguem, però doneu els noms concrets. Llavors, la part de CUD de profes és la que ara està en plena expansió. CUD de profes ja funciona, es poden xatejar, sovint aquest problema de comunicació entre els alumnes, el professor i el centre. Es poden ja adjuntar a partir de links qualsevol tema. El que ara veurà la llum el proper mes, 2 mesos, és, per tant, serà operatiu en les properes convocatòries, que hi puguin penjar arxius, enquestes, qüestions de gamificació per captivar més els alumnes, d'acord? Tot això és el que veurà la llum en breu. Llavors, això, a més, han fet una pinzellada de la desconnexió digital personal per part dels profes. Això, entre cometes, vindrà a ser també, per donar el nom concret, una mena d'infojobs del sector en el qual el centre podrà trobar professors disponibles, és a dir, vindrà a ser un infojobs per la part dels professors centres, la part CUD de profes. I la que tu et referies, que és CUD d'empreses, és el que no abordarem fins ben entrat l'any, que és tot el tema de pràctiques, oferir llocs de pràctiques als alumnes i a la vegada el tema de la inserció possible en aquestes empreses. Gràcies.
Bé, no sé si hi ha alguna altra pregunta, no sé si online n'hi ha alguna altra. Bé, doncs nosaltres a la part tècnica ho deixem aquí, us deixem amb l'Albert, el president de CatFormació, que ens dirigirà unes paraules. Gràcies. Mentre puja l'Albert, teníem tota una sèrie de preguntes que ens havien fet arribar en el procés d'inscripció, més o menys s'han anat contestant, totes. En tot cas, comentar-vos que tots aquells que tingueu curiositat, necessitat i que d'això, la manera més fàcil és que us contacteu. Aneu a la web de CatFormació, teniu el correu d'info, que darrere d'info hi ha la Cèlia, i si necessiteu qualsevol tipus de suport, ajuda per entrar la primera vegada, perquè sou invitats i encara no hi heu entrat a l'aplicació, etc. Ho dic perquè moltes preguntes es resumeixen en dir contacteu a CatFormació i us ajudaran en aquest procés. Ara l'Albert ens dirigirà unes... Disculpeu per no haver sigut el primer minut. M'han fet esperar una estona més del compte del metge. Vol dir que... Però dona goig quan pots arribar tard en un lloc en el qual estava pensat que estiguessis per donar el tall de la cinta i tot va. Vam presentar aquest projecte que ens va encoratjar molt fa més de 2 anys i avui ja no és un projecte. Avui ja hi ha persones a la sala que estan dient, escolti, això hem d'afinar la dreta, l'esquerra, el botó aquest, a mi m'estan arribant les coses bé o malament, m'haurien d'arribar d'una altra manera, l'estic fent servir. I ha arribat en un moment, jo crec, molt important pel que és el nostre sector. El nostre sector està en un procés de digitalització i una digitalització que es dona en 360 graus, no? Digitalització pel que fa a la impartició, digitalització pel que fa al contingut de les informacions, globalització pel fet que tota la formació no arriba només de les nostres aules o els nostres espais físics en el seu moment, sinó que venen des de qualsevol lloc. Ara mateix podem tenir professors que estan desubicats i que, no sé, algun d'aquests deu ser un nòmada digital d'aquests que diuen que viuen a Honolulu o en algun lloc així. Espero que algú s'ho estigui passant bé. Tot això ens ha enganxat ben preparats. Ben preparats com a organització empresarial i ben preparats com a sector. Aquí us haig de dir que hem fet l'esforç per anar més enllà del que són els nostres associats, com a representants i com a patronal única signant del conveni col·lectiu que reuneix totes les activitats que fan els ensenyaments que anomenem no reclats, com sempre, encara que estem més reclats que mai, doncs en aquests moments estem a punt, està funcionant i hem atacat 2 dels punts principals que potser quan vam començar teníem més enrere. El primer era la digitalització de les nostres capacitats, dels nostres entorns, dels nostres establiments, de les nostres empreses, de les nostres centres, de les nostres aules. Tot això ho teníem d'aquella manera, no? I potser ens hem posat les piles perquè tot això pugui estar d'una manera estandarditzada. És a dir, el primer, quan ens vam proposar fer això, vam dir, bueno, doncs això serà com, no sé, deixeu-me dir marques, no? Doncs l'Airbnb de les persones que busquin una cadira per anar a fer un curs. Doncs en vez d'un lloc per anar a dormir, el primer que ens vam trobar és que l'Airbnb té digitalitzada tota la seva oferta. Per tant, el primer que vam dir és, escolti, si nosaltres logrem que algú descobreixi que hi ha un programa de formació que es fa a Mollerussa i que és de mediació o de sushi, que era un dels que van aparèixer, o de sushi, un curs de fer sushi a Mollerussa, doncs això com li comuniquem en el centre? Ja hi ha les primeres... Doncs vam fer aquest procés de digitalització, que és aquesta primera aplicació de CatFormació, que vam arrencar amb els propis socis i que vam arrencar amb l'atracció de tot això. Les altres 2 han sigut peces addicionals a solucions de problemes. Les peces addicionals estan clares. Una primera és que tenim una gran oferta formativa, però no està en un lloc. Per tant, qualsevol que ens busqui ens pot buscar
en la nostra pròpia web, que ja ens hem anat posant, segurament tots nosaltres tenim unes magnífiques webs que si a la gent arriben allà, logrem que hi arribin mitjançant les cerques generals, els buscadors, el posicionament, el SEM, el SEO, totes aquestes coses arribaran a la nostra, però només tindran la nostra oferta. Això és bo i és dolent, perquè si aquella oferta no s'acosta al que ells volen, no seguiran venint a veure què hi passa allà. Si estem en un lloc comú en el qual passen coses, doncs la gent hi tenen tendència a anar-hi, i si estan inscrits en aquest lloc comú, doncs serà una manera que aquestes recerques siguin millors i, per tant, donem un millor servei. Com a CAT Formació som els portaveus d'una sèrie d'empreses de formació que el que ens hem caracteritzat, parlo dels que porten 50 anys funcionant, els que en portem 30, els que en porten 7, sí, toca una mica, ens hem caracteritzat per ser unes empreses de servei al servei de les persones i que hem posat les persones, els nostres alumnes, els nostres usuaris, com en vulgueu dir, en el centre de la nostra activitat. Per tant, que aquest alumne estigui ben informat, ben assessorat, és el que ens ha donat a nosaltres la capacitat de seguir-los servint, de seguir-los atenent, de seguir-los formant, en definitiva, i això és el que hem lograt amb aquesta segona aplicació. Captem tota la informació sobre els nostres programes, és a dir, excepte el que són programes que hem fet a mida, tot l'altre, si Déu vol, i ja serà la tercera vegada que ho fem, per tant, això ja no és si Déu vol, si els informàtics ho saben fer, ja us dic jo que ara ja ho saben fer, probablement les properes aprovacions dels programes de consorci o dels programes del SOC ens arribaran directament dins de l'aplicació. En el nostre dashboard direm, escolta, si ja han entrat uns cursos que eren els que havíem previst, que havíem proposat i que havíem no sé què, han estat aprovats i com que allà ja hi vam posar, que ens van fer posar al seu moment, dates, hores, continguts, tot això ja ho tenim aquí dintre i immediatament ja està en oferta per les persones que van en el metro o que van en l'autobús o que estan assentats a casa seva seguint una sèrie amb un ull i amb l'altre, que és el que fem tots, buscaran, una tarda buscaran un Vueling perquè resulta que és el Black Friday i un altre dia buscaran un curs perquè ara cap al gener, a veure què faig al gener, que hauria de fer alguna cosa. Això ha sigut una gran proposta. I el tercer és sumar-hi en tot aquest entorn els agents que fan que tot això sigui possible. Per una banda, els nostres professors, com a també persones principals en tot aquest camp, i per l'altra, les empreses. Això ens fa molta il·lusió perquè anem acostant-nos també als que són els nostres clients pel que és la formació que fem per empreses i el que són els nostres clients perquè molts d'ells, recordeu, encara que tots nosaltres tenim borses de treball més o menys legalitzades o no legalitzades en funció si l'administració considera que s'ha de ser agència o no s'ha de ser agència, però molts de nosaltres hem sigut espais en els quals s'ha acostat algú i ens ha dit, escolta, necessito, he vist que feies un programa de comptabilitat o un programa d'ofimàtica o feies un programa de cuina o feies un programa d'atenció al client o de turístic, no em podries enviar pas algú, Bueno, perquè és una funció que fem addicionalment i que ens tenen confiança, perquè saben que la gent que passen per les nostres aules són gent preparada i saben que quan tu els tries i els hi envies, assumeixes un compromís addicional, que és que primer rumies a veure qui envies en aquella empresa, perquè aquella empresa torna a ser clienta teva i, per tant, tot això és un servei que també oferim. Aquest servei l'hem volgut digitalitzar també. Escolti, per fer això què he de fer? Home, anirà molt millor si això em surt amb unes llistes, perquè quan jo comenci a fer pràctiques, li envio la gent a fer pràctiques a vostè, i si li envio la gent a fer pràctiques, potser després vostè els contractaran. I si això ho podem posar tot en l'ecosistema, en l'alumne, per una punta, li podrem dir que no és que el curs tingui pràctiques, és que les pràctiques seran en aquestes empreses. I això, si ho lliguem bé, allò, continguts que es poden posar, allò per dir, hosti, el meu curs d'ofimàtica és millor que el curs d'ofimàtica, com que ara els fem tots online, és millor el curs d'ofimàtica de l'un que de l'altre. Bueno, doncs ens destacarem, com sempre, per la qualitat de l'oferta que fem als nostres alumnes.
No vull dir res més que això. La pilota està secada, l'hem jugada, felicito l'àrbit del partit, perquè el Josep i tota la gent de la Junta Directiva d'aquesta formació, el Ferran, la Sònia, les noves persones que estan desenvolupant tot el camp aquest de digitalització, els tècnics d'Onaviz. Això era un desideratum que se li va ocórrer un dia a algú i que vam dir, això es podria fer, això està sobre la taula. Si hi ha gent que es queixen de que s'han apuntat a un curs i ningú els ha dit res. I per l'altra banda tenim centres que diuen és que no tinc prou alumnes per començar aquell curs. Bé, es tracta de posar-hi una mica de mà d'obra, vull dir, tot l'altre ja hi és. Ara falta una mica de mà d'obra, de lligar-ho. Això no ha vingut a substituir res del que ja fèiem. Tothom que faci el que ja feia i tothom que es digitalitzi, s'actualitzi, es realitzi, inscrigui, faci el que li sembli convenient, i tenim una eina addicional que la proposa CAT Formació, que la proposa no només pels socis, que també, i que és prioritària pels socis, i que una de les coses que s'incorpora és que l'atenció preferent en els socis perquè tot això es pugui passar, és a dir, totes aquestes persones que els incorporarem els datos nosaltres i que estem treballant per ells són els propis socis, sinó que també està oberta a tota la comunitat educativa, i si ens logrem posar en el centre d'aquest entorn, d'aquest ecosistema de la formació no reglada en el nostre entorn català, i després espanyol, amb els nostres companys de la Confederació Espanyola, probablement farem el millor que podíem fer pels nostres centres, que és incrementar la seva presència, incrementar la seva qualitat, incrementar la seva capacitat de ser digitals i donar-los eines perquè puguin créixer com teniu d'habitual. Moltes gràcies a tots i no m'allargo més. Estem. Els que estem aquí podem fer xerrameca, els que esteu per allà, adéu-siau.